Dale la caída, dale la caída, dale la caída. Estem ací un poc per commemorar el primer aniversari de la SIC, ja que aquest concurs l'ha organitzat la Comissió d'Imatge i Comunicació i la Figuereta. I bueno, entonces, pues un poquet per commemorar això vaig a fer un xicot de discurs que... Què tinc preparat? Bueno, pues això, benvolguts companys i companyes muixeranguers. Com tots o quasi tots ja sabeu, ara ja fa un any es va crear un nou òrgan dins de l'organització de la nova muixeranga, la Comissió d'Imatge i Comunicació. Una comissió molt dinàmica formada per un grup de gent jove i amb moltes ganes de treballar per donar a conèixer... per donar a conèixer la nostra colla a molts mitjans de comunicació. És per a mi un plaer poder des d'ací presentar-vos aquest consolidat equip que ha treballat i ho continuarà fent per la nova muixeranga. És on Lleir Naval... a la nostra associació, posant a la graella d'eixida d'un projecte que no ha fet res més que començar. Sabem que tot costa molt i aquest primer any ens ha servit per fer molts contactes i molt importants a nivell periodístic i televisiu. També cal esmentar que hem aconseguit aparèixer habitualment a Alberca, la Veu de la Ribera, el Levante, les províncies i demés. I com no, la nostra estimada Figuereta. I, bueno, i això, sempre hem tingut un espai per a l'article de la SIC i això pues, és d'agrair. Sé que falta gent de l'equip de redacció de la Figuereta, però per favor un fort aplaudiment. Que tots ens hem pogut veure tant a Punt 2 com a Canal 9, Ribera Televisió, entre altres. I bueno, en fi, l'ho dit, la SIC va continuar treballant per cada volta arribar més lluny. Amb un muixeranguer. Estaven unes llàgrimes. Això va al voltant de la postre que havíem fet i dia. Si llegeixes les síl·labes a l'inrevés, sumirati gerranchemui, tindràs un bon secret. Un secret que tothom menja i de segur que s'hi pot repeteix. Consistent. En llengües amerades i xupat d'un brou excitat. Mira a veure si t'agrada. Més processoner. Més què? Més processoner. Per al barret i la dolçaina de Roser. El barret i la dolçaina. A la millor presentació. Alegoria a la pinya. Aprofitant d'aquest plat i l'alegoria a la pinya, recordar-vos que sense pinya no n'hi ha muixeranguer. Sí! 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 Sí
la pinya. Primer premi al plat més saludable. La salada presidencial. Que mal pensats. I per quedar-me. Jo només volia una cosa. Tenim el primer premi a la millor cosa rara. Fa la pena que t'ha donat. I és el de Parry Club! El plan més alt, aquest estava clar, és el de Paula.